El barri del Terme de Banyoles va celebrar la seva festa aquest cap de setmana passat. Es tracta d'una de les celebracions més antigues de la ciutat i a dia d'avui manté intactes totes les seves tradicions. Entre les activitats més tradicionals hi ha les de diumenge al migdia. A les 11 del matí es van interpretar dues sardanes davant l'església de Santa Maria dels Torers. A 11:45 les coques van entrar al temple amb tocs de cançons populars i tradicionals catalanes i a les 12 va començar la missa solemne en honor als sants màrtirs Abdó i Senén. A la sortida de l'ofici es va fer l'encantament de coques, en la que se subhasten les coques fetes per veïns del municipi que serveixen per recaptar diners i preparar la festa de l'any següent. A la tarda, la festa va continuar amb l'aplec de Canaleta a la plaça dels Sants Abdó i Senén. A les 6 de la tarda es va fer una actuació de l'acordió de Lluís Coll de Pujarnol i tot seguit va continuar la música amb una audició completa de sardanes.